Pregneu exemple del Mestre, boigueu-vos com a germans i penseu que per nosaltres derrama la seva sang. En el dia de juí, què podríeu contestar si Jesucrist vos diera que no haveu tingut caritat? Ai, el cor som oprimeix en pensar en este instant que en tremendes paraules li dirà al mal cristià. Vés-te malait de mon pare, en el cel no pots entrar, un lloc en l'eternitat. Com em vares veure nuet, no tingueres un mal drap per a poder-me vestir i tapar les meues carns. No has volgut donar-me alberg quan m'has vist peregrinat. Calgut no m'has redimiet, si trist no m'has consolat, en set no m'has donat aigua, en fam no m'has donat pa. Vés-te, malait de mon pare, en el cel no pots entrar, un lloc en l'infern t'espera per tota l'eternitat. Ai, fills meus, quines paraules més tremendes, Senyor, qua?